El nou escenari es situarà a la banda de la Font dels Alls, és a dir, de cara al monument a Milà i Fontanals. Això, en cap cas, vol dir que desaparegui l'escenari de la plaça Jaume I. Tot al contrari, l'objectiu d'aquest nou espai és ampliar l'oferta i fer el Bijaz cada vegada més gran. El festival es farà els dies 1, 2 i 3 de juliol i comptarà amb la participació de 46 estants. Des de l'Acadèmia Tastavins, el seu president, Joan Terrada, destaca totes les noves possibilitats que ofereix aquest nou espai. Aquest segon escenari ja havíem tingut alguna altra prova abans. Penso que ara amb la nova Rambla la seva ubicació és fantàstica. A la part sud, de manera que queda... Bueno, a la part est, de cara a la Font dels Alls. Ens queda una L molt maca, molt diversificada, on la gent s'hi trobaran còmodes, es trobaran en un ambient molt agradable. Francesc Palau, director tècnic del Caixa Penedès Bijaz, diu que les expectatives són de 45.000 assistents, 3.000 més que l'any passat, i que serveixin un total de 60.000 degustacions, també superant les xifres del 2010. Pel que fa als concerts, un any més es comptarà amb els músics de primera línia internacional, com Bill Evans, Terence Blanchard, Branford Marsalis o Randy Brecker, per anomenar-ne només alguns. Pel que fa a l'escenari de la Rambla, acollirà concerts més locals, com ara el vilafranquí Xavi Díaz o alguns combos de l'Escola de Música Maria Dolors Calvet. Una altra de les novetats és que enguany hi haurà un concert inaugural el dijous a 8:45 del vespre a l'escenari de la Rambla, a càrrec de Gospel Messengers Taller de Músics. A més, durant tota la setmana prèvia hi haurà diverses activitats dins el que es coneixerà com la Setmana del Bijaz, que aniran des de jornades de sommeliers fins a la història del packaging o l'enojazz. El nou emplaçament de la Rambla també permetrà descongestionar la Rambla de Nostra Senyora, ja que s'hi desplaçarà la sala de tast que abans es situava a la plaça de Llorenç i Barba, així com l'estant institucional. A l'acte de presentació també hi assistia l'alcalde de Vilafranca, Pere Regull, qui destacava la importància del Bijaz per reforçar el paper del Penedès i de la vegueria. El Bijaz és un element bàsic per ficar el Penedès i Vilafranca al mapa. Aleshores, això és fonamental i és d'agrair que amb aquesta crisi, en comptes de tirar enrere, el que fem és tirar endavant i fer un Bijaz encara més potent i més complet que el que s'havia fet aquests darrers anys. En la mateixa línia s'expressava el president de la DO Penedès, Francesc Pasqual, que creu que el Bijaz és una bona eina per acostar el territori i el Penedès a tot Catalunya. El Bijaz concorda perfectament amb la nostra línia estratègica, que no és altra que acostar el món del vi, que moltes vegades sembla un món molt complicat, fer-lo molt senzill i molt entenedor pel consumidor. Quina millor manera que apropar el consumidor al Penedès i que el consumidor, a part de música i de vi, s'impregni de Penedès i s'impregni de territori. Com cada any, el festival compta amb el suport de Caixa Penedès, que aquest any, a més, cedirà una part de l'anunci que fan cada dia per televisió coincidint amb el sorteig de la ONCE per promocionar el Bijaz. A l'acte de presentació també hi han assistit el president de Caixa Penedès, Josep Colomer, i Carles Ocaña, director artístic del Caixa Penedès Bijaz.